Davant un auditori de l'Escola Municipal de Música ple, el pianista igualadí Joaquim Font ha ofert un viatge per la història de la música tot interpretant peces de Bach, Beethoven, Ravel, Granados i Smínoffe. Ha sigut el primer concert que ofereix a la ciutat després de finalitzar els estudis al Conservatori del Liceu. Font té 22 anys i amb 17 ja va ser premiat com a millor pianista de tots els conservatoris de música d'Espanya en un concurs celebrat a Madrid. En aquests moments és el concertista d'Igualada amb més projecció i està preparant les proves per seguir els estudis de piano a Alemanya.